D'acord? Aquest és un projecte que estem impulsant des de la Universitat de Girona, concretament des d'UDigital.edu, avui tenim aquí una bona representació d'UDigital.edu. És un projecte que estem fent a Girona i a Salt, en una escola de Girona, que és l'escola del Mau Carles, i en una escola de Salt, que és l'escola Veïnat. I és un projecte, tots els projectes tenen un origen, tenen un inici, aquest projecte també té un principi, el que passa és que el principi no està ni a Girona ni a Salt, sinó que està al sud de l'Índia. Aquesta carretera que veiem aquí és una carretera que du en una escola que es diu Shantibhavan. Shantibhavan és una escola rural de Tamil Nadu, que és un estat del sud de l'Índia. És una escola residencial, els nens s'hi queden a dormir, és una escola gratuïta i és una escola que dedica molts recursos, intenta donar una educació de molta qualitat perquè els nens realment quan acabin tinguin possibilitats reals d'accedir a la universitat i a feines que els permetin trencar aquests cercles de pobresa en els que viuen immersos. Jo vaig aterrar en aquesta escola l'any 2005 com a voluntari, ja fa bastants anys. Vaig estar allà donant classes d'informàtica, jo sóc enginyer informàtic, no ho havia dit, vaig estar donant classes d'informàtica als nens i a les nenes, vaig capacitar professors d'allà, vaig ajudar a muntar l'aula d'informàtica i els anys posteriors em vaig mantenir en contacte amb aquesta escola i he fet diferents visites, diferents estades, i l'any 2009, ja amb un projecte finançat per la Universitat de Girona, vaig tornar-hi i vaig començar un projecte, aquí és la foto de dalt de Shantibhavan, en el que a través de la robòtica educativa i la programació, intentant ensenyar a programar els nens, el que volíem era estimular, fomentar la creativitat, el pensament crític i el treball en equip d'aquests nanos. Amb l'objectiu que en el futur, si aquests nanos doncs, són més creatius, són més crítics i han après a treballar en equip, serà més fàcil que es converteixin en agents del canvi, conscients d'una forma crítica dels problemes de les seves comunitats i amb els coneixements i les eines necessaris per canviar aquestes injustícies i aquests problemes que pateixen. Aquest projecte que va començar a Shantibhavan, que és una escola, no ho he dit, per dàlits, els dàlits són els intocables, són la casta més baixa, hi ha un sistema de castes, a l'Índia segurament ho sabeu, i els alumnes d'aquesta escola doncs, són alumnes que pertanyen a famílies que pateixen pobresa extrema. Val? Doncs, entre l'any 2000, això va ser l'any 2009, el 2013 hem ampliat el projecte en una altra escola, que es diu Parikarma, i entre una cosa i l'altra, el 2009, quan jo vaig tornar de l'Índia, un professor de la UDG, que és en Jordi Freixenet, que avui també està aquí, doncs em va proposar començar una iniciativa semblant, però en escoles d'àrees desfavorides més properes a nosaltres. I així és com va començar la iniciativa que es diu UDigital.edu, a la qual pertanyo, i en concret el projecte TIC-TAC, que ara us explicaré, que és el que he vingut a explicar-vos. Llavors, la idea del projecte TIC-TAC és la mateixa que la del projecte que vaig desenvolupar a l'Índia, que la creativitat ben utilitzada pot esdevenir un motor del desenvolupament humà. És un projecte que estem fent en dues escoles, una escola a Girona, l'escola del Mau Carles, i una escola a Salt, l'escola Veïnat. És un projecte que s'ha estat duent a terme durant els últims 3 anys. Durant els 3 últims cursos de forma consecutiva hem estat treballant en aquestes dues escoles. Quan dic que hem estat treballant, vull dir des del Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona. Aquestes escoles, durant un semestre de cada un d'aquests cursos, ens han visitat de forma regular cada 2 setmanes al parc i participen en tallers i activitats que dissenyem els membres d'UDigital.edu, que ja explicaré després que són molt multidisciplinars, i són tallers que barregen, com deia el títol, la ciència, la tecnologia i l'art amb l'esperit aquest de fomentar la creativitat, el pensament crític i el treball en equip. Aquesta és la idea general del projecte. Llavors, quins són els objectius? Alguns ja els he citat. Intentem fomentar la creativitat, fer que els nens siguin més creatius, més crítics, que aprenguin a treballar en equip, però no ens limitem a això, sinó que també intentem, tots els tallers que fem, com que ens diem UDigital, doncs la marca de la casa és treballar amb tecnologies digitals, i una de les coses que intentem és que els alumnes no només facin servir la tecnologia com a usuaris, com a consumidors, que tot i ser nadius digitals normalment només les fan servir com a usuaris i com a consumidors, sinó que facin el pas de convertir-se en creadors i en productors, que aprenguin a fer servir la tecnologia per expressar-se de forma creativa, per fer alguna cosa. També és un projecte que té molt a veure amb inclusió. Fa poc hem presentat, de fet, aquest projecte en una jornada d'inclusió digital. També treballem per intentar eliminar o disminuir la fractura digital que pateixen aquests segments de població. No ho he dit, dic aquests segments de població perquè aquestes escoles, tant el del Mau Carles com el Veïnat, són escoles que tenen molta immigració, tenen uns tant percents d'alumnes de famílies nouvingudes per sobre del 85 o del 90%.
Un altre, de fet, dels objectius d'aquest projecte és convertir-la en una magnet school. Abans hi ha hagut un vídeo que ha parlat d'una magnet school en temes d'art. Aquí el que intentem és que aquestes escoles públiques s'aliïn amb udigital.edu, que som experts precisament en barrejar ciència, tecnologia i art d'una forma divertida i estimulant. Per tant, un dels objectius de futur és convertir aquestes escoles en magnet schools que siguin atractives i que facin doncs, que això atraure a nens de tota la ciutat, que ara el que està passant és al revés, s'estan despoblant i s'estan poblant només d'alumnat de famílies nouvingudes i immigrants. Un altre dels objectius, igual que a l'Índia, és intentar convertir aquests nens en agents del canvi. Agents del canvi que siguin conscients del que passa al seu voltant i que siguin creatius, innovadors i amb ganes de canviar les coses i amb les eines i coneixements per fer-ho. Què és el que fa singular aquest projecte? Doncs, diverses coses, d'acord? Primer de tot, que col·laborem diferents agents educatius. És un projecte on la universitat s'ha obert a l'escola, però també les escoles s'han obert a la universitat. Per tant, ja tenim dos actors, la universitat i l'escola, però tenim més actors. Tenim també actors els ajuntaments, tant de Girona com de Salt, que ens van ajudar a triar les escoles i també ens han ajudat amb temes de mobilitat. Un altre actor és el Departament d'Ensenyament. I dintre de la universitat no som un sol grup, Udigital.edu està format per diferents grups de recerca que col·laborem, de manera que també hi ha diferents actors. Alguns grups de recerca som de l'àmbit tecnològic, però també n'hi ha d'altres d'humanístics. De fet, l'altra cosa que ens fa singulars és precisament això, la multidisciplinarietat. En el dia a dia de treball dels tallers que fem amb els nens, doncs tenim persones amb perfils molt diversos, ja ho he dit, jo sóc enginyer informàtic, treballo també amb altres enginyers informàtics, però també, per exemple, aquí tenim una que és doctora en astrofísica, la Marta, o la Mariona, que és experta en belles arts, doncs entre tots, i també gent d'educació, de psicologia, de comunicació, entre tots dissenyem tallers i experiències d'aprenentatge que intenten fomentar, com ja he dit diverses vegades, la creativitat, el pensament crític i el treball en equip. Llavors, com són els tallers? Els tallers d'aquest projecte TIC-TAC són tallers que algun cop fem a l'escola, però normalment són les escoles que venen al Parc Científic i Tecnològic de Girona a treballar amb nosaltres. Ens agrada que vinguin perquè trenquem la dinàmica de l'escola i també tenim uns espais preparats per rebre'ls. Els tallers solen ser un matí, les escoles venen, per exemple, a les 9:30 i passen amb nosaltres fins a les 12:30, després tornen a agafar un autobús i se'n tornen a anar. Fem com a l'escola, tenen un espai per esmorzar, fem pati, i durant aquest matí fem un taller que sol ser un taller en el que imaginen, construeixen, dissenyen, toquen, remenen, manipulen alguna cosa. Nosaltres sí que volem que els nens siguin hackers, volem que juguin, i el taller, a part de ser una activitat constructiva, intentem fer allò que dèiem de barrejar la ciència, la tecnologia i l'art. Estem molt inspirats en teories constructivistes, Piaget, Vygotsky, etc., i més recents, del construccionisme, Papert, Resnick. Ens inspirem molt en un grup de recerca de l'MIT que es diu Lifelong Kindergarten, i que el que fan és dissenyar sistemes que ens permetin aprendre lifelong, tota la vida, tal com quan estàvem en el kindergarten, a la guarderia, és a dir, tocant, remunant, sense por equivocar-nos, etc. Llavors, aquí us he posat simplement tres exemples de tallers, d'acord? Us en podria ensenyar molts més, però ens hi passaríem tot el vespre. Us n'ensenyo tres. Aquest és un taller de robòtica en què els nens, separats en equips, sempre treballem en equips, és la filosofia digital també. Els nens en equips construeixen un robot amb Lego, d'acord? Aquests robots que ara estan tan de moda, de fet, nosaltres ja fa molts anys que hi treballem. Construeixen un robot, el programen perquè segueixi una línia recta i torni, i després acabem el taller posant les taules juntades i fem una passarel·la, perquè al mateix temps que muntaven el taller, els nens també han dissenyat una sèrie de vestits, de disfresses, de carcasses, amb materials com cartrons, enganxines, papers, pintures, cordills, etc. Doncs han fet una disfressa per aquell robot que estaven muntant i acabem doncs, el taller fent una desfilada de models, però on els models són robots. Aquest és un taller que fem. Un altre exemple de taller, aquest és d'astronomia, ja he dit que barregem moltes coses. En aquest taller, els nens... Aquest és un taller que vam intentar lligar amb el currículum, això no ho he dit, treballem en primària i durant els dos primers anys vam treballar amb 5è i 6è de primària per fer el seguiment dels nens. També em sembla que m'he saltat abans alguna cosa aquí, Exacte. Que som un projecte d'educació, però també som un projecte de cooperació i un projecte de recerca. Ara m'ha vingut al cap la recerca en l'altra diapositiva. I també m'havia saltat això del pensament computacional, que no sé si esteu familiaritzats amb aquest terme.
El pensament computacional és senzillament una sèrie de tècniques i de metodologies per resoldre problemes que aprenem mentre estem aprenent a programar o mentre programem. I aquestes tècniques per resoldre problemes no només són bones per resoldre problemes informàtics, sinó qualsevol problema en el que ens haguem d'enfrontar. Molt bé, doncs torno on estava. A l'exemple 2, molt bé. Aquest és un taller que vam intentar lligar amb el currículum, deia, dels nens de 6è, i és un taller en el que primer els nens buscaven informació sobre els diferents climes de la península Ibèrica a través d'internet i programaven una presentació, gravaven les seves veus i feien una presentació que de fet s'autopresentava i ho fèiem amb Scratch. No sé si coneixeu l'Scratch, és una eina que l'han inventat a l'MIT i que serveix per ensenyar programació als nens. D'una manera molt intuïtiva i molt ràpida poden fer els seus propis jocs d'ordinador, les seves històries interactives, etc. Doncs el taller començava així. Després, com que en el temari, en el currículum de medi, també treballaven el tema de les estacions del dia i la nit i del moviment de la Lluna, doncs vam fer que busquessin informació sobre això a internet, feien unes animacions i llavors ho explicaven els equips en la resta de la classe fent servir aquests globus que veieu aquí. Exemple 3. Aquest cas és el color. El color des de la perspectiva de la física, barrejàvem ciència, i el color des de la perspectiva de l'art, barrejàvem art. Barrejàvem la ciència i l'art. En la primera part del taller els nens treballaven el color doncs, agafant un prisma i descomposant la llum en els diferents colors i mesuraven la temperatura de cada color, perquè veiessin que cada color tenia una temperatura diferent. I llavors, des de la part de l'art, parlàvem de la teoria del color, els nens aprenien el que eren els colors càlids, els colors freds, diferents teories del color, la importància del color en l'art, i acabàvem el taller doncs, amb els nens dibuixant, com aquest d'aquí, amb diferents mitjans. Mitjans digitals, com aquí amb un ordinador o amb tauletes digitals, però també amb mitjans tradicionals, com aquarel·les o pastels. I els nens, de forma rotativa, anaven passant per aquests diferents mitjans i reflexionant sobre què és treballar l'art doncs, amb les eines digitals o amb les eines tradicionals. El projecte que... ja acabo. El projecte que us he explicat és aquest projecte TicTac, però per si sol potser no té sentit, perquè ja us he dit que udigital.edu és un paraigües molt gran, i és com un ecosistema de projectes. Us he dit al principi que aquest projecte va néixer a l'Índia i l'hem portat a Girona i a Salt amb el TicTac. Quan vam començar el segon any del TicTac, el Departament d'Ensenyament ens va demanar si podíem fer alguna cosa semblant a l'escola Carmoguet, i és una escola que aquesta sí que s'ha convertit en una magnet school, perquè és una escola que treballa d'una forma molt renovadora i a través de l'experimentació en totes les àrees. I hi ha un altre projecte que l'acabem de començar aquest any, que és l'Inventors for Change, Inventors pel Canvi, i que està relacionat amb tots els altres, perquè és un projecte online en el que les dues escoles que he citat de l'Índia estan treballant de forma col·laborativa a través d'internet, precisament amb l'escola Carme Huguet i amb una de les escoles del TicTac, amb l'escola Veïnat, per tal d'inventar històries. En aquest any l'hem dedicat al dret dels nens i han inventat històries sobre els drets dels nens, de forma col·laborativa, amb anglès, perquè era l'únic idioma que tenien per comunicar-se els nens de Catalunya i els de l'Índia, i fent servir l'Scratch, que és aquesta eina que us he dit abans, que s'ha inventat a l'MIT i que serveix per ensenyar a programar els nens. Llavors ja acabo, he començat la presentació parlant de l'Índia, acabaré també amb l'Índia, però faig un petit viatge a Grècia. Ara tenim 10 anys de debats d'educació, però fa molts anys, fa 2.000 anys, més de 2.000 anys, que la gent fa reflexions sobre l'educació, reflexions profundes. En aquest temple, que és el temple d'Apolo, de Delfos, s'hi passejava Plutarc fa 2.000 anys i una reflexió que va fer, és el que us vull regalar ara al final, i surten els nens de l'Índia amb el missatge aquest a les pissarres, i és aquest missatge que diu la ment, el cervell, no és un recipient, no és un got que s'ha d'omplir, sinó un foc que s'ha d'encendre. Volia acabar amb aquesta reflexió. A Udigital intentem doncs, encendre focs, encendre aquesta passió i aquest interès per aprendre.